Estic utilitzant uns papers que són la nova versió de la meva obra perquè s'ha de publicar doncs, la poesia completa que ho ha de fer Editorial Empúries, edició 62, i els poemes estan revisats i retocats. El meu segon llibre es deia Llibre de les Meditacions i és un intent de diàleg amb Cesare Pavese i Gabriel Ferrater, que són dos poetes suïcides. Llegiré un poema d'aquest llibre, en llegiré després algun altre. Aquest diu, el suburbi no és el mateix. Ja no passa un infant arraulit que camina de pressa, la lliçó mal apresa i els deures a mig fer. Han repintat pantalles de tallers i botigues i han afegit un pis a algunes cases baixes. Han deixat de combatre l'odalisca del film i la vella sotana. I de sobte he comprès a tants anys de distància per què vas desertar de l'ofici de viure en aquells anys que avui anomenem difícils.